Jo sols tinc 48 anys. Algú diria que són molts. Jo diria que no. 48 anys abans de Crist, això sí que és molts anys. O, per exemple, si has de pagar una hipoteca de 48 anys, això sí que és molt. Estem en un món fantàstic. Tenim els carrers ple de turistes, de novis, de gent prenent a les canyes. Tot funciona molt bé avui en el dia. Però, clar, el meu amic, a lo que hauria de suportar ell durant 4.000 anys, hauria de suportar mamuts. Després de mamuts van arribar altres cultures, ibers, visigots. Després van venir els romans, que van posar una miqueta a l'ordre, però abans de romans també van venir uns altres. Després d'aquests van venir àrabs, molt curiosos, per cert. Després d'àrabs arriben reis catòlics. Fixa't, aquests tios, no? Imposant-la. Però clar, després d'ells, què tenim? Tenim ja el feudalisme, tenim el 17, hi ha moltes coses. Però saps on està molta cosa? A l'altra planta. Plou i fa sol, els bruixes es pentinen. Perseguien els bruixes. Es pots creure? Uau! Ara, després d'aquesta meravellosa visita de Museu de Granollers, anem a un altre lloc. El que no trobes en el Museu d'Art de Granollers, trobaràs aquí, en el Museu de Ciències Naturals de Granollers. La col·lecció més extensa del museu és de zoologia. Aquí hi ha les papallones de tot el món, escarabats. Aquí també hi ha roques, minerals, mamífers. Però sobretot tenim un apartat de paleontologia. Tu sí que vols saber què és malacologia? Veniu als museus de Granollers. Els llocs on es confonen l'art i la ciència, els llocs on podem trobar les autèntiques peces del nostre poble, de la nostra ciutat. Veniu. I aquí us deixo, perquè haig d'animar el meu amic, que la veig una miqueta desanimat. Adéu.